Obre, sóc jo. Art de garatge. Grava. Gravant. Seqüència C, multicàmera 9, Pizza. en pista 2. I acció. I acció. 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 I acció. Acció. Seqüència C, multicàmera 9. Dani, mira'm. Com que us va agradar tant l'última meva... Oh, sisplau. Com que us va agradar... Laura, ajuda'm. Laura. Estic inspirat i les busses, ja se sap, no les pots deixar Ah, sisplau. No, espera. Vale. ¿Qué se ha feito ahorita, en serio? Deixa notar això també. No, espera, sisplau. Cada cop que fa tinc... Sou! Vale, tallem. Vale. Tallem, perdó. Tallem. Estàs gravant. Ah, és ell! Quina pena no tenir gravador. Aquell moment marcarà un abans i un després en la seva vida. Ai! Pareu. Parem. Ai! Estic molt orgullosa d'ell. Nicolet. Bé. Tallem. Què passarà ara amb nosaltres? Pareu, tallem. Oh, oh. Ai, m'encallo, tio. M'encallo tota l'estona. Ja m'he encallat el... Respira. Perdó, tallem un... No. Pol, quan... Gravant. Seqüència 7, multicàmera 9. Seqüència 7, multicàmera 9, presa 1. Molta por. Però no has de tenir por, Joana. Estan aquí per contactar amb nosaltres. Ui, sí. Tallem. I em dic Lola, hola. Ah, veus? Ha sigut ell que m'ha encomanat. Estava equivocat. Diu, no has de tenir por, Joana, i he fet un... Què? Molt bé. Que jo soc cristià! Tallo. Grava. Seqüència 8, multicàmera 11, presa 2. I... Està bastant bé. Sí, oi? Vale, tallem. Espera, espera! Lluís? No se sent res. És el Lluís, Interferència. Sí. Però què fica Lluís? Lluís! Eo! No tenia un bon ganxo de cara al públic. Tallem. Quina puta... Sí. No, la Mierda. segueixes, Sí que té un canvi. Com d'obert. Veu... Ai, mierda, sí, crema. Sí? Vaig a la farmàcia a buscar taps, perquè així em concentro millor, i llegeixo i escric millor també. Malament. Tot que se m'obria això i m'he despistat. Something very frightening. Falten veure el lighting. Tu què en sabràs d'estètica? M'agrada, sí. Perdó, se m'ha fotut un gargall a la boca. En plan... Ah, d'acord, és a dir, que aquest atac epilèptic que acabem de presenciar al diví... Tallem. Grava. Tallem. Clar que tu de reputació que en queda ben poca, ja. Ens hem saltat un... Davant jo aquí de la càmera. Aquí cadascú té els seus ideals i les seves... Oh. I acció. Aquí cadascú té els seus ideals i les seves imperfeccions, no sé, I... Aquí, Espera. Acció. aquí cadascú té els seus ideals i les seves Tallem. Seqüència 6, multicàmera 10, Pizza. presa 3. Vale. Bé, un canvi que tingui resultats positius. Està bastant bé. Sí, oi? Vale, tallem. Sort de veure què feu aquí a partir d'ara. Tallem. És això! Les veus que deien... Tallem. I a partir d'ara. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1... Vale. Bon dia d'acció! Saps? No? Però ara estem així com... Càmera grava. No? Só gravant. I... Espereu. Ah, vale, clar. No tallem? Ara talleu? No.
Tallem. Ai. Tallem. Vale, tallem. Per què no fem una altra sessió? Deixa'l gravar. No.